Les biblioteques de Banyoles i Porqueres participen aquest divendres al vespre en l'activitat La Supernit a les biblioteques, que es fa simultàniament a 270 biblioteques de més de 150 poblacions. Tant a Banyoles com a Porqueres, desenes de nens s'han apuntat per participar a aquesta activitat promoguda pel Club Super 3 i el Departament de Cultura de la Generalitat, i les places disponibles s'han esgotat. L'objectiu d'aquesta activitat és fomentar la lectura entre els més petits i fer-los arribar el missatge de l'important que és llegir. Per fer-ho, nens i nenes hauran d'ajudar els personatges Nenúfar i Matoll a escapar. Des de finals del mes d'abril va començar aquesta història difosa tant a través del canal Super 3 com de la web i les aplicacions per mòbil i tauletes del Super 3. Aquest proper divendres es veurà el desenllaç de la història i els nens i nenes tindran la clau per alliberar la Nenúfar i la Matoll de la biblioteca on estan tancades. La Supernit a les biblioteques es farà aquest divendres 25 de maig a les 8 del vespre. L'activitat és gratuïta, però calia inscripció prèvia. Està previst que tingui una durada d'una hora.